Hola, què tal, com esteu? Aquí Laura Clemente, la Cultura, Ona Cultural. Anem a parlar a una actriu estimada que és Berta Giraud, que fa molta il·lusió que siguis aquí a Sala de Triomf i que pugui entrevistar. Un teatre tan bonic. Sí. La veritat, em fa molta il·lusió. I a més, que és la segona vegada que veig, la segona millor. L'altra vegada la vaig poder veure a l'Eòlia i ara, doncs, aquí, a aquesta sala que tu t'estimes molt, no? És molt còmode treballar aquí. La sala, a mi potser a l'Eòlia vaig estar molt còmoda, però la proximitat d'aquí és meravellosa. Jo crec que li va molt a favor a l'obra perquè estàs gairebé dintre. Sí, és que Salàtrium, a més que després de la reforma, no, que va fer, doncs és encara més propera, no? En el sentit de més àmplia i propera, no? És molt propera i de so és boníssima, que això és meravellós perquè t'obliga, o sigui, fas el treball tècnic de veu i tot com sempre, però t'acompanya molt el so. I això és molt guai, perquè quan no ho tens així, llavors has de lluitar també contra això, no? És un plus més que dius, home, m'agradaria estar tranquil·la i no haver de pensar, no?, en posar aquest afegit de projecció, però aquí de so és boníssim. Sí, la teva veu se sent molt, molt bé i a més que ens fas, viure molt més l'obra, no?, en aquest cas, no? Encara ja la vam viure, molt, ja ho saps tu que... És intensa. Sí, és intensa i que té molt bona acollida de públic perquè és com que a la gent l'arriba molt la història, no?, o sigui, d'on sorgeix, no?, que suposo que és a interpretar moltes vegades a papers secundaris o de repartiment, com una actriu com tu, que per mi és meravellosa i que vals moltíssim, i llavors és com el plantejament, no?, de les grans... surten aquestes grans actrius a l'inici, no?, grans actrius secundàries, i com també sempre ens sembla, aquell actor que sempre fa papers de repartiment que m'agrada tant, que té tant caràcter, i penses, per què no li toca un protagonista, no? Perquè el que dius tu en aquell moment, l'Ofèlia, no? Totalment. I et veig molt a més d'Ofèlia, tu. I llavors, després també suposo que les opcions, no?, que fem a la vida, les eleccions, també, però no ens porta, no?, el recorregut vital. No? Sí. Hi ha diverses coses aquí, perquè depèn de moltes coses. Primer, jo crec que hi ha una tendència a encasellar i encaixar, a posar calaixos, en un món que teòricament jo quan hi vaig entrar pensava que era el món de la imaginació i l'obertura i que hi hauria aquesta imaginació, no? Sí. Jo parlo de mi en aquest muntatge, però vull donar veu al 80% dels actors i actrius d'aquest país que els hi passa això moltes vegades també, no? Sí. I no és tant el tema de no fer els secundaris, perquè jo els faria sempre, perquè són l'ofici, m'encanten, i he après molt fent-los, sinó no tenir mai la possibilitat d'estar a l'altra banda, encara que sigui una vegada. I no ho explico amb 24 anys sortint de l'Institut del Teatre, ho explico amb 45, després d'haver constatat que no hi ha manera. I de pensar que és molt injust, i repeteixo, no només en el meu cas, no? De tants i tants companys que estan igual, no? Sí. I de tantes amigues que han abandonat. Que jo crec que hi ha actors i actrius que abandonen que és un fracàs pel gremi que passi, no? Penso en el Guillem Motos, penso en gent que enriquia el paisatge d'una manera meravellosa que arriba a un punt que tu estàs cansat de lluitar perquè parles al buit i no pots més. I això fa que el teixit professional es perdi, no? Perquè també crec que hem educat molt el públic per anar a veure els famosos. Sí. I està molt bé, i han de treballar també, però si només eduquem per anar a veure els famosos, ens carreguem el teixit professional, que és tota aquesta gent que fa tants anys que està treballant, aportant, per mi, vida, color, interpretacions atrevides, no? Llavors, com és que mai no se'ls dona aquesta oportunitat, no?, que dius. Sí. Sí que, a més, aquí, en Barcelona i Catalunya, és terra de teatres petitets també, independents, hi ha moltíssims, els teatres de proximitat són un exemple, no? Després també ara mateix està tenint lloc el Festival Mutis, que és de teatre independent, o sigui que vivim també d'això, de teatres independents. Ens agrada anar a veure petites peces, petites i que són ben grans, o sigui, peces que estan fetes per 40 butaques o 50 o 30, però que surts meravellada, no?, que dius, què he vist, no?, i que normalment s'arrisca més, també, que és això també, no?, que és tan bonic, no?, que s'arrisca encara més. Tu també, a part d'actriu, ets directora també, ets dramaturga,
i, per exemple, et vaig veure, me'l recordarà el Richie com es titulava l'obra que m'has dit abans, la Aquell que vam jovent veure a o una l'Eòlia. cosa així? L'espectacle que vaig dirigir pel grup d'actors amb salut mental, Ah, no? exacte. Sí, aquesta. Sí, que em va agradar moltíssim. Era molt bonica. I després també, lògicament aquí, tu ets la coautora amb la directora, amb l'Ester Villamor. Sí, això va ser com una beca d'Eòlia, de beca Odisseu, i llavors amb els diners que ens van donar, que era poquet, vam decidir aixecar aquest muntatge. Llavors també l'escenografia de l'Alfonso, no? Jo crec que demostra que amb molt pocs recursos pots fer una cosa molt ben feta en sala alternativa. O sigui que també hi ha aquesta ambició ben entesa de dir, tenim 6.000 euros per fer aquest espectacle, doncs ho posarem tot, no?, perquè l'escenografia sigui de primer nivell, ja ens entenem, però que estigui treballada, que la direcció estigui molt cuidada, la interpretació també. Jo crec que s'està perdent també molt cuidar la manera d'interpretar, el rigor tècnic, les direccions. Hi ha alguna cosa que això no és ser antic. Això és un respecte absolut pel teatre. No ens podem posar per sobre del teatre i fer qualsevol cosa. I crec que això, tant l'Ester Villamor com l'Alfonso Ferri com jo ho teníem molt clar. I va ser una constel·lació molt bonica i jo sempre dic que l'oportunitat me l'ha donat l'Ester, no? De fer una cosa que tu et penses, la gran oportunitat me la donarà no sé qui, el director de torn, i a mi me l'ha donat ella, no? Em va venir a buscar ella. Quina meravella. A més, és que tu ets una actriu superexpressiva, que encara que no diguis res, ens dius moltíssim, però després el text és poètic, el text és com... t'enamora el text totalment, no? Allò que vas dient en aquell moment, el que estic aquí parlant i tal, és justament tot el contrari, no? Estem gaudint de cada paraula, de cada gest que fas, de cada moviment, que la gent es riu molt també perquè tens aquesta vis còmica també, no? I també molt expressiva, a mi em recorda també molt... Tu que tens aquest toc francès, Géraldine Chaplin, per exemple, no? I que això també et comparen a la Catherine Deneuve alguna vegada, t'han dit alguna cosa? No, mai de la vida. Doncs mira, a mi, mira, em recordes una mica també la Catherine Deneuve, i com m'agrada molt el cinema francès, llavors també hi veig versemblança, no? Però en Géraldine Chaplin, sí, m'ho recordes moltíssim. Mira que bé, quina il·lusió. Perquè ets molt, molt expressiva, no? I llavors, clar, el tipus de cinema, per exemple, així com expressionista, jo et veig molt allà. Sí, jo l'expressionisme sóc fan. Jo voldria fer tot teatre expressionista, però aquí en aquesta ciutat en fem molt poc. Es fa molt poc. Ha de conviure tot, també el realista, em sembla bé, però jo penso sempre que el teatre té un tractament de somni i que és un mirall de format i que hauríem d'intensificar les coses perquè intensifica la vida. A mi m'encanta treballar des d'aquí, però em trobo molt pocs directors. O sigui, he tingut la sort de treballar molts anys amb el Prat i Coll, que ell sí que tira cap aquí, Albert Arribas, que vaig coincidir una vegada també, però no és la tònica. Clar. Llavors, quan tu treballes des d'aquí, sobta, i també és, aquesta és l'estranya, no acaba d'encaixar, no sabem on posar-la, no? Sí, en Prat i Coll t'hem vist a l'Aranya, justament, allà al Teatre Nacional de Catalunya, vam poder veure que feies un personatge on brillaves moltíssim, perquè Prat i Coll també deu saber. Això és per la Berta, aquest personatge és per la Berta. Jo amb el Prat he pres moltíssim, perquè primer que ell, quan ens vam conèixer, jo portava molts anys fent sala alternativa, batejos, comunions, fent un munt de coses, però des que vaig sortir de l'Institut del Teatre vaig passar 8 anys fent això i no m'havia vist mai ningú, i el Prat m'agafa i em posa a l'espai lliure amb el de quan somiava. Llavors, allò va fer que més gent em digués, aquesta persona és del sector, no? I ell et marca molt artísticament, et deixa molta marca. Jo no sóc la mateixa actriu, si no hagués passat pel Jordi, no seria aquesta actriu, no? O sigui, em deixa empremta a mi, però moltíssima gent que ha treballat amb ell. És un gran dramaturg, un gran director. És espectacular. I justament m'has comentat també l'Albert Arribas, que també és un alma mater de Arola Editors, que ha publicat el llibre, que és, per cert, Arola Editors, si no la coneixeu, és una editorial que es dedica a publicar textos teatrals que els fa d'una manera elegantíssima, preciosista, el format. petitet, així com
molt senzill, però que en canvi està cuidadíssim tot. Molt. Si hi ha traduccions també estan molt cuidades, els textos en català, lògicament. O sigui, em farà molta il·lusió també tenir-lo, el llibre, perquè no m'ho vull perdre, perquè és que el text és allò que cada raconet té una capa, no? Sí, té una capa, no? I tu, clar, el fas, com és teu, juntament amb l'Ester Villamor, doncs el fas viure. D'una manera magnífica, no? Que no podria fer una altra actriu, només tu. Jo m'estimo molt la poesia també, perquè crec que el teatre és poesia i m'agradaria veure muntatges amb molta més metàfora, amb cossos poètics, amb imatges, no? Però no fetes perquè sí, que sortissin de... No? Però hi ha com una resistència també a la poesia, no? Sí. Serà críptic, no s'entendrà, però si està viu i surt de tu, arriba, i la prova és aquest espectacle que moltíssima gent diu, és que m'és igual, o sigui, vaig entenent, i si no lligo totes les peces al final, amb el parlament final. Exacte. O sigui, hi ha alguna cosa de quedar-te amb les imatges que t'arribin i ja està. Hi ha un moment, no?, que és molt emotiu, que és quan entenc jo, no?, que és totes les opinions que han donat sobre interpretacions, no només a tu, suposo, sinó a diverses actrius o... El moment aquest final a la catifa, sí, és una barreja de coses que potser m'han dit alguna vegada. Hi ha també algunes frases d'alguna crítica així que hagués sortit. És que dius, mare meva, no? Com es pot arribar a dir coses tan... Però també hi ha... tantes barbaritats. Hi ha molt joc, també ho vam apretar, perquè també hi havia una part d'enriure'ns de nosaltres, no? I d'aquesta mena de veu interior que a vegades tampoc et deixa avançar, perquè també és molt infantil dir tota la culpa és fora, no? És la indústria, ja ho sabem, sí, però què fa un mateix, no? Hi ha alguna de caràcter que et condiciona molt en aquest ofici, perquè no passa perquè tu facis bé la feina, això no et genera més feina. Has de tenir alguna cosa que tu desprens, que no sé què té a veure, si és amb la seguretat, si és amb la xuleria, si... Hi ha alguna cosa que et fa avançar més ràpid. I caràcters més discrets, per exemple, és molt complicat. I això també... Però clar, jo vaig triar ser actriu només per ser actriu a l'escenari, jo no vull ser 24 hores. M'estimo la meva vida, la meva gent, jo reso per estar a casa meva amb els meus... Saps què et vull dir? No vull fer d'actriu 24 hores i assumeixo que pel camí perdo coses, perquè estic molt poc a les xarxes socials i no ho dic amb orgull, A vegades penso, no t'has adaptat als temps que vius, però jo em genera confusió ser-hi. Llavors jo no la vull, aquesta confusió. Millor que no la tinguis, si et fa sentir malament. Sí, exacte. Justament el que ens agrada a tu també és aquesta alegria que desprens, aquesta xispa, no? Que és tan bonica, aquesta espurna magnífica, no? Que és com màgia, no? Que tens com màgia. I també, lògicament, no només ets actriu, també ets professora d'art dramàtic, també ets directora i es nota, no? I autora, també t'agrada escriure molt i escrius superbé. O sigui que tot això fa que ets una dona de teatre i una artista, no? Ets una artista, que és el que tu desprens, no? Que ets una artista pels quatre costats, és que totalment... Que bonic. També tot això m'ha vingut de diversificar, saps? Perquè jo ja vaig començar a donar classes, no va ser sortir de l'institut i comences a treballar i et donen... No, ja et dic que van ser 8 anys de no. I després, clar, jo em vaig posar a fer docència, vaig continuar sempre perquè era molt vocacional, i després amb la publicació del primer llibre van sortir feines d'aquí, que em van portar a la direcció, a l'escriptura, o sigui, tot ha begut de diversificar, que jo crec que és la part bona, que no t'acabi d'anar rodat, és que tu reforces plantejaments que no haguessis reforçat si haguessis encadenat feines, no? I és una lectura positiva, jo els explico molt als alumnes, podeu fer moltes coses i us ompliran molt perquè no és només actriu, no? Acaba sent també mirar-te molt al melic, és una feina que dius, jo he d'estar tot el dia així, no, prefereixo, no?, estar en altres camps que tinguin relació, ajudar amb l'expressió, als col·lectius que ho necessitin i quan pugui fer d'actriu. Molt bé. Doncs la veritat és que convides moltíssim a que la gent més jove es faci actors o actrius també i que la gent estudiï teatre, que la gent s'animi a fer coses artístiques, creatives, que són totalment necessàries per un món com està ara, sobretot, per veure el món d'una altra manera. Totalment.
Ens hem d'obrir cap a la sensibilitat i cap a lectures diferents, no? Tendim a fer síntesi, com que tot és una cosa, jo crec que n'hem de veure dues, mínim, i que per fer això hem de ser sensibles i ens hem d'obrir. Però això és una feina difícil, el món està com està. Sí. I no sé, seguir aquest camí has de ser perseverant, no? Però jo crec que sí, és important. I tu ho fas, tu ho fas possible, i també l'Ester i tot l'equip, perquè aquesta escenografia és espectacular, Maravilla. És una meravella. És una cosa I les màgica. Llums. Sí. Tot, les llums. A mi m'agrada molt la rentadora. És meravellós. Però també la màquina de diapositives que s'encén de cop i volta, aquesta televisió, tot, les llums, tot. És molt maco, i aquí hi ha moltes coses també reciclades, l'Alfonso va agafar coses de casa, però ben fet, no? És allò que dèiem, agafo trastos que tinc per acabar-ho d'omplir, alguna cosa la compro, però pensat, no? Està desendreçada però molt cuidada, no? És com un petit personatge, no? Sí. Que està aquí amb tu. Els objectes són personatges, cada cop que se n'agafa un parlen, no? I prenen vida. I aquí encara més. I aquí més. Sí. Doncs moltíssimes gràcies, Berta. A vosaltres per És un plaer sempre ser-hi aquí. I també gràcies a Salatrium i a tot l'equip, també, perquè, Salatrium me l'estimo molt, he vist coses meravelloses aquí. Meravellosa, aquesta sala. I tant. I també a l'Eòlia, també gràcies a la beca Odisseu, que és una beca importantíssima i que ajuda molt, no? Perquè és una beca que jo penso que sempre que he anat sentint la gent que l'ha anat guanyant és gent que s'ho mereix moltíssim. Molt. I fan espectacles molt macos normalment, perquè et fa tanta il·lusió, no? Que de cop s'ajunten unes forces allà. Sí, jo crec molt en els espectacles de creació. M'agradaria veure'n més a Barcelona, penso que són molt macos. Molts més. Cuidats, Sí. Però sí, és una sort. Moltes gràcies. A vosaltres, per ser-hi sempre. Moltes gràcies, bonica. Doncs un plaer, com sempre, tenir aquí artistes com Berta Girault i que representa també tot l'equip artístic de la segona millor, que la teniu a Salatrium. Fins quin dia, Berta? Fins diumenge que ve, que és 29, no? 28 o 29. Sí, 29. 10 dies. Correu, Ens queda una setmaneta. Sí, perquè no us la perdeu perquè és una obra preciosa i que us plantejarà que es pot veure un altre tipus de teatre, perquè és totalment... Exacte. I ja veureu com segur que és allò que esteu cansades de veure això i l'altre, aneu a veure la segona millor, que us farà doncs, com, no sé, canviar, no? La mirada, exacte. Bueno, fins ben aviat. És que estic emocionada, oients? Laura Clemente, la Glen Cultura, Ona Cultural.